¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. De meravella, un dia més, una setmana més assistem, i tu que saps el concurs de Telesat Safor, va, anima't a vindre a participar. Home, si hem fet un muntó de programes, ja saps com va això, se passa de meravella, t'emportes uns regals de categoria, vens en la penya, vens en l'associació, en la quadrilla, ho passes molt bé, home. És que jo no sé què és el que he de fer per a el d'això. Molt fàcil, mos envies un e-mail a i tu que saps, ahí està, per aquí, i tu que saps, arroba, Telesat, en número safor.com. I, che. Bé, igual esteu vosaltres ara, perquè està la cosa del futbol ara, en la final de la Champions. No, olvideu-se, l'autèntica final de Champions anem a viure-la avui, així, en Telesat Safor, en esta edició de, i tu que saps, màxima rivalitat, Ladies and Gentlemen. Mireu quines representacions d'equips de la Safor. Veu quin quadro, això és una meravella, per la posteritat. A l'esquerra, i tots de roig, venen des de Beniopa. Se nota que Beniopa sempre ha tingut molt bona uia. Mireu que ben criats estan, molt bona verdura, molt bon pa, molt bon de tot. Un moment, i els de Xeresa, què me digueu? X Llobarro, se crien, bona mar, què me digueu? L'equip de Xeresa, penya futbolística de Xeresa, contra la Unió Esportiva Beniopa. Emoción en todo lo alto, las espadas en todo lo alto. Vos presente als dos equips, home, un poc d'una actitud esportiva. A més, que no hi ha actitud esportiva. Perquè estos, no, estos juguen una barbaritat. Un dia tenim que fer un amistós, el Beniopa contra el Telesat Safor. Bueno, GRG, el grup Ràdio Gandia, que igual només en la tele no donem pa. I vosaltres també, i fem un triangular, un dia fem un triangular. Iau, i ja està, i jo pague l'esmorzar, iau, i tot per l'aire. Què anava a dir-vos? De Beniopa, l'Unió Esportiva de Beniopa, ells són Paco Marco. Bona tarda. Res, és que anava a dir una cosa, igual té, Paco. No anem a desvelar intimitats, no anem a desvelar intimitats. Paco Marco, tu eres president del club, de l'Unió Esportiva, és un club de futbol, des de fa temps ja que portes això, això és un compromís important. Com a president ja, 10 anys porta, i com a directiu ja, un grap ja per el nord, ja. Pràcticament t'has criat allí. Sí, no m'ha criat, com a jugador i acabant com a directiu. Sí, tu encara li pegues de tant en tant, no? No, ja no. Tinc de xenó ja. Què me dius? Trencat per dos puestos. Sí, això és perquè t'has empleat a fons. Això sí. I de què jugaves tu, Paco? D'extrem, corria molt. Se te nota una... Se me nota... Saps l'extrem aquell, saps, que se'n fuig, eh? Així és. Sí, doncs molt bé. Paco Marcos és el president, però tenen un coordinador. Què és el que coordina? Ell sabrà, perquè coordinar has de venir al patament. És Salva Climent. Com va això, Salva? Bona vesprada, molt bé. Bea, Mel de Romer. Estem veient ahir la samarreta, l'escut de l'Unió Esportiva Beniopa, estava dient, xe, això què és? Una oliva, com si estigués ahir? No, és un... Què significa el vostre escut ahir? Què és això? Bueno, doncs és un baló en el banderí que li posa. En el banderí ahir, com aquell, com els de... Els que anaren a la lluna, fent tac, i posaren allí la bandera, ja està, hem conquistat el baló. Hem conquerit Beniopa. I tu, Salva, què fas allí en el club? Coordines? Pues res, m'ho estava coordinant. Se deixen coordinar estos o com està això? Bueno, primer tinc que coordinar jo, després coordino més de més. Però sí, coordinem... Tenim ara 4 equips de futbol 11 i 6 de futbol 8. M'ho estava coordinant tot el que és la base, més... El calendari, els entrenos... Horaris, de tot. Hi ha molt que... Molt de mal de cap, molt de mal de cap.
Quants clubs? Quatre equips, m'has dit que quatre? Deu. Tenim 10, són a 4 de 11. 6 de futbol 8 i 4 de futbol 11. Vota 11, senyor. I tu què jugues? Jo no jugué. Ja estic retirat. Què eres? El Espanyeta de l'Unió Esportiva de Niopa? És el lutillero? No, el Espanyeta de l'Unió Esportiva de Niopa, tenim avui, controlamos el cotarro. Ah, sí? Sí. Ei, xai, molt bé. Bé, fenomenal. I David Ronda. David Ronda és el míster. Sí. Ojo, ojo, que és sí, el que detalla la Badecho. La Unió Esportiva de Niopa, míster, anem a veure, juga 5-4-3-3, o quina és la tàctica, quina és la bona? Vull dir. No, jo jugo en un 4-2-3-1. 4-2-3-1, és modern el 4-2-3-1, sí, sí. Ha jugat molt. Però per la característica dels xicons o perquè és el teu sistema no, favorit? No, crec que també és un poc per la característica dels xicons. N'hi ha que estar allà darrere, però n'hi ha que trobar el valor. Perquè tu entres als nanos, dius? L'any passat entrenava en el coordinador un aleví, i bueno, este any he passat ja a la categoria d'infantil, que és futbol 11. Ojo, això ja són nanos grans. Poquet a poquet arribarem a Mestalla, potser. Sí, escolta. Jo crec que el Benioppo arribarà ja. Quan jubilem en uno, te pots postular tu, si hi ha un cas. David Ronda, no obliden este nom, tu entrenador de... No, no, no. Bueno, tot és començar. Però tu has jugat, vull dir, estàs entrenant perquè jugar és més de menut o que jugues? Així ve el dilema al Benioppo. Jo era jugador, però també m'he retirat. Ah, també? Estava de porter, però ara retiraré. Però per lesions, no? O sí? No, perquè... Ah, ja, no tens que atendre el tema. Clar, tota la vegada no puc. Perfecte. Pues que vagi molt bé. De Benioppo. Quasi res. I al costat és de Xeresa. Pues agarra aire, de Xeresa venen. Pues mireu, és la penya futbolística de Xeresa, però que ningú pensa que és esta penya que reuneix per almorzar o per anar a veure el València amb un dia, que igual també ho fan, però és una penya de jugar. Vosaltres esteu ahí, iixiu al camp. Se sueu a l'almorzar, com aquell que diu. Encara així, encara. I des de fa quants anys? Pues fa 20 anys, ara ja. 20 anys? 20 anys, 21. 21 anys. El 20 aniversari faria una grossa? Sí, una bona festa, una bona festa. La fareu ja, molt bé. Ell és José Luis Navarro, que és el que porta la pela, no? La poqueta pela que n'hi ha, l'administrem. Gestiones l'administració. Exacte. Bueno, i què? Per lo que estic veient ahí, Guillem Esports se tira el rotllo, n'hi ha... Col·labora. La gent del poble, les empreses i això, col·laboren una miqueta, en lo que poden. Molt bé, perquè feu futbol 7 o 11? Futbol 11. En sèrio? Sí, home, el de veritat, el futbol de veritat. Perquè tu, José Luis, de què jugues? Jo soc lateral dret. Lateral dret? Lateral dret, reconvertit a central ja perquè hi ha l'edat i... Ah, sí? I això... Com Orban, no, Orban és de l'esquerra, no? Exacte. El Barragán, tu és un poc el Barragán. El Barragán, una miqueta, sí. Molt bé, i Emilio Rosselló? Què tal, Emilio, com això? Molt content d'estar ací. Esta quadrilla, portar la vara de mando, perquè tu m'han dit que és president, entrenador, portero recateador, utiller, tu fas de tot o què? Fas de tot, sí. Sí, és una feina que la càrrega us no pesa, doncs l'expressió es podria adaptar a esta penya. Molt content i molt orgullós d'estar allà al capdavant. És bonito, eh? Sí, la veritat que no fa molts anys que estic ahí, tal vegada 8 o 9 anys, però molt bé, molta feina. Donen feina. Donen feina, sí, donen feina. Però... Sou un equip només? O... Sí, un equip. Sí, però, claro, un equip... Un equip, però... Seu reserves i tot, sí, i després tens que tocar-lo perquè se'n recorda. Sí, n'hi ha gent que s'adorm, n'hi ha que anar cridant al mòbil perquè s'alcen. Aneu en els vostres vehicles? Teniu una camioneta o algun tema? Aneu cada un a la d'ell i s'organiseu i això? Molt bé. Me deia José Luis que tu eres... membre fundador, no? Sí, estrès. Ah, estrès? Ah, quan dius que estaves 8 o 9 anys... No, de president, de president. Ah, però com a fundador s'estrès. Estrès, sí. Estàvem ahí des de l'inici. Des de l'estrès que quedem des de fa 21 anys, sí. Caram, doncs escolta, esteu quasi igual. Hem viscut tot, sí. I Luis Navarro, què tal, Luis? Bona vesprà. Molt bona. Bé, molt bé. Què tal? Tu també estàs des de l'inici, del començament? Jo sí, estic des del principi, sí. Perfecte. Això com va així? Fa 20 anys estàveu... N'hi havia una penya antes en Xeresa, érem molta gent i van decidir un poquet de fer-ne una altra per poder jugar tots. I a partir d'ahir vam agarrar la cosa en sèrio i al final mira el sistema. Perfecte, molt bé. Iaki, doncs vaig molt bé, els adversaris són durs, Benioppo contra Xeresa. Això és un duel, en fi, a cara de perro. Avui és a cara de avui, va, cavall i picador per l'aire. Que vagi molt bé, guanyi qui guanyi, igual teu, passarem molt bé. Ale, doncs anem a les preguntes. Primera tongaeta de preguntes per a la Unió Esportiva Benioppo. Atenció, pregunta.
En quin any es va fundar la Unió Esportiva Beniopa? No ho sabeu? Temps? No cal, si és per gust, no hi ha problema. Aquesta rondeta no és precís. En la federació estem des de l'any 1966. Te recordes d'aquest gloriós dia de 1996? 66. Això és com, això no s'oblida mai, això és com el dia de la boda, no? Sí. Bueno, te recordes més del dia del futbol que el de la boda o no sé? No, el futbol. Fenomenal, any 1966. Caram, ja és un club en solera. Això vindran a ser quants anys? En dos anys fem el 50 aniversari. 50 aniversari? En dos anys el fem. En dos anys, molt bé. També fareu bona festa, eh? Clar, tindrem el nostre camp i tot ja preparat. Podríeu fer una exposició de fotografies antigues, això m'agrada també, ja m'agrada. Estem agarrant. Els fundadors i tot això, i que xulo. Molt bé, molt bé, a veure si podem, eh? Estem també fent i tu que saps i torneu, eh? Per al 50 aniversari. Contra quin equip va aconseguir el cadete? Esteu al tanto del que fan els xicons o què? Sí, no? El cadete de la Unió Esportiva Beniopa, la primera victòria en Lliga el passat 19 d'abril. Contra... Villalonga. Que va ser un partidazo, això. Parece que te va costar, va costar. Com va quedar el partit? 2-0. 2-0? Ja clar, és rotunda, home. Conseguirem guanyar la Champions, pobrets. Sí, per l'amor de Déu, home, clar que sí. El xiquet del cadete, correcte, Daniel d'Abril, contra el Villalonga. 2-0, nyas. I dominant, i dominant. Sempre, mato, sempre. En quina temporada va aconseguir l'UD de Beniopa l'ascens a la Lliga Regional Preferent? Això va ser una fita històrica, no? De mare, l'any, no sé, fa 20 anys ara. 94-95. Lliga 94-95, efectivament. És el moment més... emotiu, més brillant, més destacat de la història. Va ser el primer ascens a Preferent, que en el logo de l'equipació ho portem. El logo de què m'has dit? De la camisa de Chuar, portem ahir el 20 aniversari de l'ascens a Preferent. Ah, correcte, molt bé. En guany vam agarrar els veterans que van pujar l'equip i van fer una entrega d'un diploma en reconeixement de la seva feina. Molt bé, sí senyor. 20 aniversari, temporada 94-95, sí senyor. En quants equips de base compta la Unió Deportiva Beniopa? Això l'organitzador té que dir, no? Sí, sí. El coordinador, quants? Sis. Sis, que són, a saber? Doncs tenim Querubí, tenim un Benjamí, tenim dos alevins. Ah, un Benjamí teniu? Sí. Un Benjamí, molt bé, què més? I dos alevins. I dos alevins. I dos prebenjamins. I dos prebenjamins. Bé, molt bé, de categoria. Federats, tots federats? Tots federats, menys el Querubí. Ah, clar, menys el Querubí. El Querubí encara així no entra en Lliga Federal, però fem una lliga entre els clubs de la Safor, assegurats i tot, eh? Estan tot legalitzats. Tot legalitzats. Ara hem de comptar amb un toro. Són minuts? Sí. Quina edat tenen? 3 anys i mig, 4, 5, 3. Això és una gràcia. Això són els millors. Querubins, des de 3 anys. Des de 4 anys faran pre-querubins, ja veuràs. Che. A veure, estem veient una imatge del torneig de campions d'hivern que va jugar el vostre equip pre-Benjamí entre el 10 i el 12 d'abril. La pregunta és si recordeu en quina localitat es va celebrar. En Pujol. En Pujol. Per què es feia en Pujol? Ho van organitzar així a la federació? Sí, ho organitza sempre allà en Pujol, en planter, els camps particulars, i ho organitzen tot allà. Molt bé. Uns camps bonicos que tenen en Pujol, eh? Sí, està bé. Està molt bé els camps. Sense desmereixer, no, espera. No arribarà a la categoria nostra. A les instal·lacions de la Unió Deportiva de Beniopa, però no està mal. El de Pujol no està mal. Esta està molt complicada. Veig a veure, anem a posar una imatge. Posar una imatge, a veure si reconeixeu. Sí, aquí. A este senyor que n'hi ha ahí. Ahí tiene el flequillo y todo. És el del flequillo? Sí, sí. A veure, no, el senyor que va en traje ja també el coneguem. Sí. Aquest dia què va ser? Va ser la firma del conveni on ens donaven els caragols, l'Ajuntament. Ah, molt bé. Una firma molt important. Se porta bé l'Ajuntament o què? Podria portar-se millor? Home, tots volem més. Sempre, no? Tots la gent volem més. Molt bé, la pregunta és molt complicada. President de la Unió Esportiva de Beniopa? Paco Marco. Si no te la saps, matar-te. No, però perdona, Paco s'ha quedat con dient. Què m'està dient? Seré jo. Va arriesgar-se, va arriesgar-se. Has arriesgat i vamos a fallar. Si voleu, teniu el comedi del públic. No... és precís arriscar-se molt, eh? Che, bé, efectivamente. Don Francisco Marco i què més? Ramírez, perfecte, molt bé. Bueno, ho hem encertat de 6, molt difícil no ho hem posat, eh? Atenció, Xeresa, vinga, va. Nomeneu almenys
7 equips que participen en la divisió d'honor de futbol de AFES, que és... Bueno, un moment, espera, no s'avancem esdeveniments, no siga que ja sigui una pregunta relacionant això. A veure, almenys 7, des que conformen la vostra lliga. Carrecost. Vale. Cerveceria El Forn. Cerveceria El Forn. Jo diria el Benirredrà. Benirredrà. Xeraco. Xeraco. Esportiu Benirredrà. Vale, el tinc. I el Bar Institut. I el Bar Institut. Perfecte. Val, ja són algunes, ja també Pepe Mena, no? Sí, Bar Bravo, en fi. Com sobres que s'enfronteu. Sí. Ah, falta uno més? Ah, que falta uno més. Bar Bravo, Bar Reno, per exemple. Bar Reno també, mític. Bars també, sí, estupendes, sí, però almoçar, sí, senyor, molt bé. Correcte, correcte, sí senyor. No hem de saber els equips que s'enfronten totes les setmanes. Molt bé. Ara està la lliga a punt d'acabar o com està això? Pues estem primers, estem primers. Tres partides que hi ha. Tres partits, anem primers. Esteu líders? Anem líders. Moment. Hombre. Sí, sí, sí. Però a molta distància del segon. Quatre punts. Quatre punts? Quatre. Que guai, un colxonet per al València el volguérem, eh? Sí, efectivament. A veure, mencioneu, esta és de geografia futbolera. Ja que sou de Cereza, almenys tres localitats en les que limita Cereza. Xeraco. Xeraco. Gandia. Gandia. Jo diria Simat. I tu diries Simat. Sí, pues correcte, per exemple, seria Simant també, per les muntanyes, per les muntanyes, per de darrere. Benifairó també, de la Valldigna i Barts per la part de fora. Si la penya futbolística Xeresa va el primer de la vostra lliga, que no teniu... I l'últim? Sabeu qui és l'últim? Qui va l'últim? Bravo, l'últim, anava l'últim, Bar Bravo. No passa que no m'hagués... Pobres Bar Bravo, home. Però què passa? Són veïns, són veïns, són veïns. Fa falta una injecció ahir de fer-lo d'algun traspàs o alguna cosa. Sempre que n'hi hagués algú. Sempre hi ha algú. Són veïns, ho sabem, Pere, no sé si són veïns. Però bé, són nobles en la disputa, són bons i bons i això. Bueno, si això passa, baixen de categoria i... Sí, tres últims. Tres últims. Bueno, va, Bar Bravo, Bar Bravo, sí, sí. Sí, d'ací a que acabi la temporada, que són veïns del Bar Bravo, no sé què tenen últims. Últims, correcte. Què signifiquen... Ahí està, no sabia jo. Una pregunta complicada per a ells. Les sigles AFES, que des de... Ells estan en la divisió d'honor de futbol 11 AFES. Ara, veig tu si saps el que és AFES. Ara, ell sí que ho sabrà. Jo? Sí, per exemple, a veure. Pues és Associació de Futbol d'Empreses de la SAFOR. Correcte, molt bé. Això com es va fundar, aquesta associació? Aquí està el... Ai, mira quin escut. Correcte. Amigo. Való, eh? Fa molts anys està fundada ja. AFES. Fa molts anys que es va fundar? Sí, l'any... 88-89 es va fundar. Correcte. I des d'aleshores estava el futbol d'empreses... Sí, abans ja n'havia també alguna cosa, però l'associació com a AFES... 88-89. I tots esteu associats i estan les regles clares, i que ningú, l'arbitratge, els camps, té que estar tot clar. Perfecte, molt bé. També subvencionen algo o teniu que subvencionar-vos? Sempre... Cobre. És cobre. No, passa que nosaltres paguem per jugar a la penya. Correcte, per estar associat, vosaltres pagueu i ahir... Els jugadors han de subvencionar la temporada. Correcte. Sempre rasquem algo de l'Ajuntament. Sí, també. Intentem rascar, intentem rascar. També teniu foto en Arturo Torró i... No. Bueno, en el vostre cas és Xeresa, clar, depeneu de Xeresa. Molt bé. A veure, quin és precisament l'alcalde de Xeresa i llavors en quin tindríeu que raspar, en el seu cas, si és que raspeu aquest conveni, i a quin partit polític pertany? Tomàs Moscardó. Tomàs Ferrandis. Ferrandis, perdona, Ferrandis, sí. Ferrandis Moscardó. I és del Bloc, efectivament, correcte, correcte. Sí, el Bloc, Compromís. A l'última hora, sí, nosaltres tenim encara la idea que és. Efectivament, l'antic PP, Bloc, ha anat canviant, és Compromís. Muy bien. A veure, durant quants anys consecutius, pregunta número 6, heu estat campions de la vostra competició? No pot ser. Campions de la vostra competició. Estan líders i ja porten campions de la seva competició durant quants anys? A veure, campions de Lliga no hem estat mai. Hem estat dos anys consecutius campions de Copa. Ah, de Copa. Correcte. Ah, de Copa. Dos anys consecutius. O sigui, que feu com la Lliga regular. Hi ha la Lliga i hi ha la Copa. Hi ha eliminatòries i tal. Entonces, a la Lliga no arribeu a ser primers? De moment estem ahí, estem primers, encara no s'ha acabat. Hem sigut dos anys, els dos anys passats, campions de Copa. Però què mola més, la Copa o la Lliga? No, però a la Lliga no l'hem provat, no hem provat la Lliga, hem provat la Copa. I això ens ha donat l'opció a participar
En dos anys consecutius participarem més que bé en els campionats d'Espanya de futbol d'empreses. Ah, per fer campions de Copa. Correcte. Correcte. Sí, ja són dos títols en les vitrines. No està, però que molt bé. Correcte, 6 per Beniopa, 6 per Xeresa, però bueno, aquestes són les primeres preguntes. Ara ja s'empastra una miqueta la cosa. Anem a la següent ronda de preguntes. Tili. Estàs pensant de canviar de cotxe? Tu fes el que vulguis, també depèn del pressupost i conforme tu d'això, però me preguntes a mi, jo, cotxe segur, eh? Jo, Volkswagen, si pot ser, Volkswagen. Mira, si un cotxe eficient, és un cotxe d'alt rendiment, són cotxes segurs, perquè són cotxes alemans i, sobretot, són cotxes divertits de conduir. A mi m'agrada especialment i també va molt bé perquè el pressupost és el que és el Polo. Coneixeu el Polo de Volkswagen? Home, el nou Polo, que a més té un disseny de categoria. Ve equipat de sèrie, en quant a tema de seguretat, el Polo, una passada. Veuràs, té el airbag frontal lateral de cap, de sèrie, assistent d'arranc en pendent, per si tens algun problema en la zona del garatge. Té la funció start-stop, que això estalvia muntó de gasolina, en fi, i després extern hi pots posar, en fi, tots els que vulguis. Sí, vols seguretat, Volkswagen. I Volkswagen en Gandia, on estan? Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairen, número 30, sí, polígon Alcodar, i si és cap a València, a Madrid, i Volkswagen, el Polo de categoria especial de primera. Anem a veure, va, anem a les preguntes. Ara la cosa és Beniopa i Xeresa, alternativament, però amb possibilitat de rebot. Si algú erra, l'altre se pot emportar el punt al marcador. Bé, anem a veure. Pregunta esportiva per a la Unió Deportiva Beniopa. En quin equip juga Ivan Ramis? Ja, temps. Ivan Ramis? En quin equip juga Ivan Ramis? En el Depor. És una pregunta? No, el Deportivo. Deportivo de la Coruña, Ivan Ramis. Ivan Ramis. Ramis. Sí. No juga al Deportivo de la Coruña perquè juga... No sé, jo diria Levante. El Levante. Clar que sí, el Levante. Franques azulgrana, que és de l'històric jersei. Correcte, central en el Levant Unió Esportiva, efectivament. Ivan Ramis. Sou de practicar-lo? De veure-ho igual... O sí, també. Se mos dona molt de temps. De veure... Sou del València més que del Llevant, ja veig. No, això també... Això també passa. Ahí n'hi ha que exceptuar. Ahí n'hi ha que exceptuar. Jo soc del Madrid i del Betis. Color verd i blanco, blanco. Mira, Paco, lo del Betis te va aguante. Lo del Madrid, quan acabem el programa, tindrem que fer-nos una casalla a aclarir-ho, perquè això no està clar. Això no està clar. A veure, atenció, pregunta per a Xeresa. Sabeu dir el nom del menys... Mira, que estàvem parlant del Betis, mira, que hauria tocat a ell. Del Betis, del Real Betis Balompié, que segur que van a mesos de categoria, que pugen a segon, a primera, quasi segur. 5 jugadors del Betis, és molt apretar. A veure, va, és apretar, home, ja, és que tot no és un passeig en barca. Jo crec el porter Adán. El porter és Adán, vale, correcte. Aquest xicot que estava al Madrid. Rubén Castro. Juga Rubén Castro i està fent molt gols. Jorge Molina, molt bé, 3. Que vas dir 5, eh? 5 has apretat ahir, Ximó, has apretat. No, jo, no, el que diu Susa, el que posa, sí. No, és, no sé almenys, ahir, eh? Alguna més? N'hi ha un Moreno, hi ha un altre que està més enllevant, també. Que no sé, clar, s'heu quedat ahir... 3 està bé, 3 no és que no estiga bé, està bé, però hi ha rebot. Tu tens la alineació completa? No, jo no. Porta la mà. Està Vadillo, sí. Jorge Molina, Rubén Castro. Rubén Castro, entre els dos estan fent de gols. Adam. I l'altre... Falta uno? Sí, falta uno. Espera que em recorde, que ara estic pillant. Jo sí vol dir que l'entrenador, eh? No compta. Entrenador, compta. Va. Entrenador, compta. Compta. Oh, no, ara. Falta uno, eh? Està dura. Falta uno, home. Anem a veure. No, que jugava en el Sí, home, eh? No sé quin dir-te. Sí, este que estava... No, no hi havia uno que estava en el Llevant, també. Iborra està en Sevilla. Iborra és molt pel Betis. Iborra pel meu València el voldria jo. No. Bueno, oblida't, o qualsevol altre, no sé. Home, jo perquè ho tinc apuntat, perquè jo... Si m'entens. No? Nada. Està dura la cosa? No, doncs no. No sé si n'hi ha Héctor Rodas, per això ho dia, de Llevant, Héctor Rodas, no sé si vos sonava, en Diallé, Isabel Moreno. Tejudo. Qui més? Ara que ja està la pregunta feta. Quatre més que tres, eh? També té raó, eh?
Depèn de l'ICTT, que és el vèrtice. Ja, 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 però això també, ara quan vaig em pegarà de coll. Ai, ai, ui, culpa meva. El camp de futbol ens lleva avant. No, no el mateix, estar ahí que estar així, eh? Pregunta número 3, va per a Beniopa. Mireu un escut, és un escut d'una localitat de la Safor, per descomptat. Sabríeu dir de quin poble és aquest escut? Jo diria que és... Podria ser. La Font d'en Carròs. És una pregunta? No. Una afirmació? La Font d'en Carròs. No, és correcte, ja rebut per la Teresa, perquè estem parlant de l'escut de... No. Miramar. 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 Bueno, se'n tira moltes preguntes fora, eh? No sé com quedarem al final. Pregunta per a Xeresa. A veure, si jo vos dic que este poble, el seu alcalde, li diuen Juanfer Monzó, de quin poble estem parlant? Potries. Tens amistats? Tens relació amb Potries? Coneixes a Juanfer també? Sí, el coneixes. Alcalde de Potries, efectivament. Aquí està, retratat, en camiseta. En una bonica vista, i allà baix, efectivament, a la seva esquerra se veu, el poble i el terme de Potries. Juanfer Monzó, correcte, pregunta per a Beniopa. On hem d'anar si volem degustar les autèntiques la segona setmana de gener, perquè això ho farem gener, coincidint en el seu porrat de Sant Antoni, les calderes de Sant Antoni. Temps. Per a degustar i disfrutar de les calderes de Sant Antoni, hem d'anar per Sant Antoni. A Beniopa. En Beniopa feu calderes de Sant Antoni? No, no siga en Oliva. No coincidís els dos. Els dos porrats. Et la Safor. Ah, el Benio Redrà? El Benio Redrà. No, no, amor, jo sóc el que faig les preguntes, clar, me pregunteu a mi, com si... Benio Redrà. Ja, el dia que me toque anar allí... Jo ja tret el poblet. Entonces, on hem d'anar si volem degustar les autèntiques? Home, que n'hi ha algunes altres que se fan en altres pobles, doncs pot ser. Les tradicionals calderes de Sant Antoni en el porrat de Sant Antoni de... Benirredrà. Benirredrà. No, correcte, Xeresa. Antoni, calderes de Sant Antoni. Les calderes de Sant Antoni. Per Sant Antoni fan... No ho fan segur. Ja. Fan segur. No? Per dir... Per si... Per si colara... Home, jo no sé, jo diria... Oliva, l'Oliva. Oliva no. Oliva no. Bueno, Oliva no, jo decidint que no ho sé. Sant Antoni, és que no m'he quedat... No? S'ha acabat el temps. L'Oliva. Oliva. Oliva. Per dir, és una... No. No. Puc fer altra cosa que felicitar-vos efusivament. És Oliva, efectivament. No. No, heu fet un batiburrillo de respostes, però això jo sempre, quan digueu moltes, jo me quedo aquest i dic, a veure, perquè si no, contestaria un seguit de coses i diria, val, de lo que heu dit, alguna és correcta. Però que deu ser. Jo crec que ho han fet... Bueno, jo crec, no. Pegat una xamba. No m'ha anat a les calderes d'Oliva, per Sant Antoni, home, aneu a visitar-les, correcte, tradicional. El que no sabia, les feu en Beniopa, també? No, les calderes no. Per dir. Molt bé. Com s'anomenen els antics edificis utilitzats per al tractament del raïm per tal de transformar-lo en pansa? Temps. Massa no és el de l'oli. Sabeu com és això? Sí, sí. Com es diuen aquells edificis? El riu Rau? El riu Rau. En els que estrea el riu Rau el raïm i de secar-se... Ara ens ha vingut l'inspiració. El riu Rau, el riu Rau, el riu Rau. Efectivament, aquesta paraula anomena estos edificis en els que efectivament es secava la pansa. Molt bé, molt populars. Si més en la Marina que en la Safor, però també en la Safor n'hi havia, efectivament. No, la Marina molt... Pregunta per a Beniopa. Sabeu de quin color és l'equipació del Real de Gandia, club de futbol? Sí? Groga i negra. Groga i negra. Groga, ratlles negres, pantaló negre... Correcte, correcte, molt bé. Correcte. Crec que podem veure, efectivament, l'equipació del Real de Gandia. Molt a l'alemana, no? No, no, com del Borussia. Un poquet així d'abelletes i tal. És, efectivament, les abelletes. Correcte. Groga i negra. Hem vist una fotografia de la Leví A del Real de Gandia. Pregunta per a Xeresa i diu... En quina categoria juga el
Club de Futbol Tavernes? Temps? Jo em sembla... Sí, que juga en preferent. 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 Regional preferent. Regional preferent. Preferent. Estem d'acord. Estem d'acord, efectivament. Sí. Perquè juga en regional preferent del Club de Futbol Tavernes. La cosa està... Ojo, ojo, ojo! Que els de la Copa, que han guanyat dos copes ja, els de Xeresa, ja porten 11 punts i Beniop en porta 7. Significa això que la cosa està definida, que la cosa està clara? No, ni molt menys. Encara ens queden moltes rondes. Esta ens agrada especialment que se diu Coneixes el teu poble? Ja està clar? Bé, a jugar també des de casa, a veure si sabeu reconèixer en les imatges que anem a posar, de quin poble són. Val, primer, atenció a una cosa, eh? Acaben les imatges, no s'apreta el polsador, se lleven les mans del faristol també, i llavors és quan jo s'acaba i dic, temps! I llavors si és el moment en el que hi ha el que tira més ràpid. Que així s'ha d'explicar tot. Vinga, va. He de dir, s'han d'acabar les imatges i dic jo temps, val? Mal, això, Temps! Es tracta de? Beniflà. Sí, senyor. Molt bé. Estem ahí. Mucho ahí, mucho ahí, Daniel. Mucho ahí. Què has reconegut de Beniflà? No diu, Paco. Pues l'entrada al poble, que va en la carretera que puja per a Villalonga. Correcte. Ahí ja t'he vist en aquest moment ja idea de apretar, efectivament. Des del principi ho tenia clar. Beniflà. Molt bé, doncs records cap a Beniflà i el segon poble que anem a reconèixer, a veure si és el teu, a veure. Mira de Palmer. Temps? Villalonga. Per què? Perquè he vist les primeres fonts que he vist, les conec. Hi ha bona àvia, en Villalonga. Hi ha bona àvia. També ho teniu clar. Bueno. Ha de ser ràpidet. A l'altre, que encara mos queda una tercera. No és difícil de reconèixer, este poble. No és difícil. O sí, depèn. Temps? No? Molt bé. Sí, home, allà dalt. A font? No. Més amunt. Sí, home. Està dalt. Marx. Estava ahí, eh? Estat ahí la cosa. Bueno. No s'ha menjat molt el marcador. Està la cosa 8-12. 8-12 suposa que són 4 per davant. 4 per davant, en 10 preguntes de la final, se poden remuntar Beniopa? Sí, ara bé, tot està en les mans dels de Xeraco, que estan de moment líders, perquè arriba la fase final. Anem allà. Un consell, que ara arriba la bona temporadeta i s'obri la terrassa de les dues llunes. Coneixes la terrassa de les dues llunes? De categoria, comença la temporada, fan peixos a la brasa, carns a la brasa, paelleta, boníssima, la que vulguis. A més, a molt bon preu. La terrasseta, t'he dit, l'has tastat, has anat mai? Te fas un còctel allí de categoria, la piscina, che de meravella. A més, si vas en nanos, per exemple, tenen un circuit de cotxes per a disfrutar en família, tens el minigolf,
Vols fer un event? Tens el bateig de la xiqueta? El bateig de la xiqueta, les dos llunes, també ho pots fer allí. Aniversaris, per a celebrar la despedida i així anar més en plan d'això. Les dos llunes, on està? En Oliva, en el camí a la mar, està al camp del Morer, i a 200 metres està les dos llunes, allí per a almorçar. Gent, una meravella, molt bona gent, a més, vos donaran de menjar de categoria. Anem allà, 10 preguntes de la fase final. La primera pregunta, que primer apreta, és el que s'emporta el punt i l'encerta. Segons resa la cançoneta, què s'arreplegava antigament per a la falla Sant Josep? Temps. Una floreta. Una què? Floreta. Floreta? Una floreta. És una floreta, cavallet? Deixa, que ha dit una estoreta. Una estoreta com? Una estoreta velleta. Velleta! Mucho ahí! Estava ahí. Una, efectivament. Efectivament. Acabava en eta, però estem parlant d'una estoreta velleta per a la falla de Sant Josep. Una floreta també se pot arreplegar, però el que diu la tradició, efectivament, és una estoreta velleta. Jo que sóc fallero, vosaltres que sóc fallero. Atenció, pregunta. Quants equips juguen en la Lliga Espanyola en primera divisió? Temps. Molts són? 20. 20, sí senyor. Correcte, ho tenim clar. Sí, 20 equips juguen en primera divisió de la Lliga Espanyola. Sí que fos molt tan ràpid. Perquè d'això. Anem a veure. Ara fa molt poquet, el passat 19 d'abril, es va celebrar la cursa de la dona. Maravilla, xicones allí correguents, una participació massiva. Enhorabona, de veres, per la participació, que va ser una passada, i per la recaptació. Magnífica. Però, sabeu per quins municipis va passar temps? Senyor Pa? Bueno, Gandia. Sí? Benirredrà. No? I ja està, que te conec que te'n vas a Oliva. Amb la cebolera, amb les calderes, acabes en... Correcte. Senyor, bé, esta és una de les imatges de la magnífica participació. Tota una marea rosa en sabatilles, la cursa de la dona d'enguany. Che, enhorabona de nou, una participació emotiva, emocionant, efectivament, Gandia i Benirredrà. Anem a veure, d'ací poc tenim en marxa unes eleccions municipals i autonòmiques. Quin dia, temps? El? 24 de març. Sí senyor, mucho ahí, 24 de març. Està ràpid, Daniel Ronda. David Ronda. Ah, jo sí que és de Daniel, m'ha apuntat així malament, David. David Ronda, David, el míster, David Ronda. I efectivament, el 24 de maig, punt per als de Beniopa, que estan remuntant, està la cosa ahí. Anem a veure. Mira, precisament, fa un momentet estàvem parlant d'això. En valencià normatiu, que parlem així d'això, el normatiu, com se diu, si jo voldria dir en valencià, jo diria alfombra, temps? Estora. O? Catifa. Mucho ahí. Això voldria doble punt. Sí, però va, posa. No. Així no n'hi ha col·laberatge. No, ja. Sí, senyor, Estora o Catifa, correcte. Molt bé. Sou esportistes i vos agrada també, per exemple, us agrada fer senderisme? Sí. Jo fa 2 anys el Camino de Santiago. Està xulo, el Camino de Santiago. Caminar. Però sencer? Des de Rotes Valles, ahí, no, de la Pata del Macho? No, sobre uns 200 quilòmetres sempre. Ah, no està mal, sí senyor. Des de Sàrria o per ahí l'has fet? Ah, molt bé, també l'he fet. Ella de categoria. Foto, no? De Sant Estorga. Correcte, molt bé. Un polp a la gallega, maravilla. A veure, estem en el que estem, que on anem. Sabeu en quines sigles s'anomenen els senders de la província de València de curt recorregut? Temps? PR. A veure, Luis, tinc així una diatriba. És correcte, però no és complet. PR-CV, sí. PR-CV, no sé. Són de la...
Comunitat Valenciana. Correcte. O PRV, si són de la província de València. Correcte. PRV o PRV, diguem-ho, en valencià normatiu. O PRCV, correcte. Has fet algun? Alguna n'he fet. Molt bé. De quants el tu recorregut? Crec que són... 12 quilòmetres o què fas? Quan tisc a la muntanya? Home, depèn. No, dic que la categoria és la de... Crec que és menys de 20 quilòmetres. Ah, menys de 20, inferior a 20, correcte. Crec, però no ho sé exacte. Per ell estarà, per ell estarà. PRV, correcte, o PRCV, correcte, molt bé. A veure, parlem d'un artista, bon amic, és pintor, el xicón, és de Berroart, i cada any organitza una exposició multidisciplinar i benèfica anomenada Art Nadal. De qui estem parlant, temps? Vicenta Unión. Sí? També ho teníeu clar? Sí. Vicent, el gran Vicenta Unión, efectivament. Vicenta Unión. Hello, què t'hem plat, ahir? M'ho vull sentir. Hello. Això s'ha replegat el premi que li donaren del grup Radio Gandia? Sí o no? En el Serrano? Sí, crec que troba que sí. L'any 2012, en l'apartat d'art, va ser premiat Premi Grup Radio Gandia. Vicent Aunión. A veure, dos... Estàs de pensar, Bueno, o no. Dos comarques. La Safor limita per l'interior en quines temps? Són? En la costera. I en la Vall del Baida. Correcte. Molt bé. Vall del Baida i costera. Correcte. Un poquet en la costera i més quilòmetres, diguem, de frontera, per dir-ho així, la Vall de Alfrontera. Se pot dir entre comarques, però vaja. Efectivament, entre la Vall del Baida i la Safor. A veure si sabríeu dir-nos... És una dada rara, però no és tan rara. Quina és la nacionalitat estrangera amb més presència durant els mesos d'estiu? En piles, temps. Crec que és la francesa. Correcte, molt bé, molt bé. Sí. Estava confonint amb l'alemana, que crec que és una oliva, no? L'alemana, més alemans en oliva, vols dir? Més alemans en oliva, un altre dia la farem en la pregunta. I la estarem atentos al programa. També entraria quasi el punt i mig, Vull dir, quasi el punt i mig. No, per la... Estan agermanats, crec, per això. Estan agermanats? Crec que sí. La plaça de Piles i la d'Oliva? No, estan agermanats? No, hi ha una localitat alemana, efectivament, sí, de quan en quan va personal d'Oliva allí, efectivament, a buscar-se allí faena. Sí, correcte. No recordo el nom de la localitat alemana, però sí, efectivament. Estan remuntant. Que no falta un punt? Anem a fer esta última pregunta i ja està. A veure, per a rematar una de futbol, l'estiu passat, en concret durant el mes de juny, a celebrar un important esdeveniment esportiu anomenada Cotif Youth Cup Gandia. Congregar 80 equips de 14 països, ahir es pot veure realment un gran planter des que seran figures en un futur. Encara que la seu és a Gandia, es va dur a terme en altres poblacions de la comarca. Quins temps? Daimús. Sí. Benirredrà. Sí. El Real. Sí. Almoines. Sí. Sí, que totes. No, no cal. Ah, ja no va tirar el tiro de carro. Totes eren bones, efectivament. Te falta Berroart o l'has dit també? L'has dit també, efectivament. Molt bé, magnífic. Che, ho hem passat especial. La cosa ha estat competida, fins a l'últim moment. I al remat, no sé si seran campions de la Copa, però així avui són els guanyadors, encara que hem fet Beniop, han fet un paper fantàstic. Mireu el resultat. 13 punts per a Beniopa, 17 punts per a Cereza. Aplaudiment per als dos perquè ho heu fet de categoria. Penya futbolística de Cereza, Unió Deportiva Beniopa. Bé, arriba el moment de regalets. Així que 1 i 2, 1 i 2. I a la marxa, ja veurem si m'ho anem d'almorzar. Tiro dit. Posem de 5. A veure. Que no tinc més ulleres, a veure si... De moment, arrenquem ahir en un spa per a dos de l'Hotel Bairén. Ja està. Dos per a Xeresa. Sí. Estic jo. Pues a uno. A veure. Ahir tenim nostres racaetes de perla natural de l'amic Francesc. Joies i relojes ahir en el centre comercial La Vital. Un altre. La 6. Sí, una botelleta de tequila de xocolata. Ei, la Casalla. Igual parleu en Colau i si ens estimeu més dos Casalles, igual també ho arreglem. No passa res. Beniopa. B4. B4. Això de tequila en xocolata només està bé. Perfumet ahir de perfumar-te. Sí, senyor.
Vos toca. Sí, no, Xeresa. 6. Ja. Relax, ojo, ahí no vos pa, ¿eh? Un altre. Pues el F4. F4, això després d'un partit de quan guanyeu la Copa. Ah, pues, va fer a dos ahí també per relajar-se. Molt bé. Peniopa. F5. F5. Peluquero? Sí. Se llama Paco. Paco, tens un descompte bo per anar d'idees, peluquero? Que no li va nova. No, escolta. Igual se fa un metge, si vos pega la sorpresa. Una rasta. No se sap mai. Una rasta de categoria. De perles. I pel flequillo. Xeresa. F1. Igual te'n posa, no? Ja podem anar 4, ja. Exacte. Uno més. Jo diria G3. A veure. Molts en porteu ja. Al final anirà tota la plantilla. Tota la plantilla i el Bairet. Vols toca, veniu, pa. E7. E7. Ah, pues, un altre. Això és el que es posen ahí, eh? Jo no sé ni on estan les coses. És una indirecta. Què és això? Ahora, pues, la C2. C2. Ah, pues. Fem una cosa, fem una perdoneria. Una altra. C3. Ahí. Bueno, igual no us interessa maquillar-vos, però una xicona allí, ni alguna componenta. No, no. Seguidores, ja seguidores. Les fans, les seguidores. Veniu, home. D2. Lo què? D2. D2. Tiquets. D2. Menos mal, ja no podem anar a la directiva sencera. Ah, sou 4 la directiva? No, no, jo m'he clavat per clavar. I els dos últims per a ser esa? Pues direm... E1. E1? Un dia que pega per dir les coques i un dia que pega... Tu, per favor! Per tot l'equip o quasi. El del Bairet ja no patrocina més, eh? Estem deixant-lo sense spa, un dia el compareu. I l'últim, ja. G7. Ai, xe, va que m'arris. Tot l'equipo. Fiquem l'aplaudiment per l'espava. Sí, sí, sí. Tot l'equipo. Seu fet. Controla-los, eh? Tallen, se està llenyant el contrat. El dia que aneu a cridar-me, jo, i després el mossem. Això a la final. Sí, m'alegra de conèixer-vos, Paco Marco, Salva Climent, Daniel Ronda. David Ronda. Jo vull que sigues Daniel. Acabarà siguent Daniel. Diguéssim a la puta. Diguéssim un pare i ma mare. D'aquest, no m'hi ves? I David Ronda. Tu digues el meu fill. El que acaba en primera divisió entrenant, té més talla. Correcte, correcte. El gran Daniel Ronda. Molt bé, David. Sí, m'alegra de saludar-vos. José Luis Navarro, Emilio Rosselló, Luis Navarro, de la penya futbolística Xeresa, vos seguirem. I si al final som campions, bé. I si no, també. No passa res a l'altra entera. Sí, de categoria. Ho hem passat bé de maravilla. Pues si voleu a l'altra, torneu. I tu què saps? Aplaudiment per als equips que han sigut fantàstics. Sou uns cracs, fenòmenos. Molt ben jugats. We'll be right back.
¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.